Estem aquí al set de Lessons in Love and Violence. Tenim 7 canvis d'un minut a un minut 20, entre 25 tècnics a escena, i aquestes 25 persones fent els canvis superràpid. De fet, és com una coreografia de ballet, però tècnica. És molt important que tot l'equip tècnic siguin sempre els mateixos. Per què? Perquè són canvis molt ràpids i la mateixa persona ha de fer sempre el mateix. És una coproducció entre la Royal Opera House, el Teatre Real, Amsterdam, Hamburg, tenim diversos, i això condiciona el muntatge perquè capiga a tots els teatres que coprodueixen. Una proposta escènica que per nosaltres ha sigut un repte.